Benvinguts a l'estació de Múria. Li diem així perquè quan a casa havíem d'explicar a veure on anàvem a jugar, ens servia això de dir... Tenim la particularitat que el Carles Gorini, el meu company investigador, ha fet recerca sobre la vall en profunditat, sobretot a principis de segle XX. Aleshores hi ha com un corpus teòric bastant important i ara veiem una oportunitat interessant de transmetre part d'aquest coneixement amb un projecte que tingui una coherència dins de les necessitats de la vall. Que arribi aquest projecte de les mans de l'Institut de Patrimoni i Recerca ja és un tret de solidesa i de bona feina. Per tant, nosaltres ho vam rebre amb molta il·lusió, amb molta esperança i amb aquesta capacitat de teixir complicitats per l'estudi i la recerca del nostre patrimoni. Per tant, per nosaltres va ser un regal que hàgim pensat en Ribes i amb la Vall de Ribes per poder desenvolupar aquest projecte. Aquest projecte Respira, aquest Interreg Sudoe, creiem que és importantíssim pel nostre municipi, pel municipi de Queralbs. És a dir, tot el que ens permet conèixer millor la nostra història, d'on venim, ens permet saber cap a on anem. Moltes vegades hem perdut, diríem, per definir-ho d'alguna forma, el nord i crec que ens fa falta situar-nos i el passat ens ajuda molt a situar-nos. Al final de la recerca pensàvem, bueno, això és una nova recerca, no? I ens vam moure per intentar poder-la tirar endavant. El que ens interessa, sobretot en aquestes primeres fases, és poder fer un diagnòstic el més realista possible i el més aterrat a la zona possible per identificar aquells actius patrimonials que la comunitat que viu a la Vall de Ribes se sentin seus propis, de la seva pròpia història, que considerin importants en el present, però sobretot per teixir expectatives i projectes de futur. Aleshores, la nostra intenció és fer un treball amb aquelles coses del passat, però amb una vocació de futurs sostenibles i que tinguin en compte la pluralitat de veus de la Vall de Ribes. La nostra expectativa, sobretot, és que puguin arribar a trobar la història, diguem, real i la capacitat de poder-la traslladar perquè les futures generacions de ribetans i de famílies de la Vall de Ribes se sentin identificades amb el projecte i aquest mateix projecte pugui ser el dia a dia de cada família. És a dir, en certa manera creiem que potser estem una mica als nostres límits, diríem, de recepció de visitants. El que no vol dir és que no es puguin ordenar, perquè el que sí és cert és que a dia d'avui ens situem en unes èpoques a l'any en què tenim massivitat i unes altres èpoques a l'any que no tenim tants visitants. I per tant això no permet els comerços, els serveis que tenim, diríem, ni ampliar-los ni que puguin tindre una seguretat econòmica d'aquests establiments. Per tant, crec que ens pot permetre endreçar, permetre tindre molt clar, diríem, que som un territori molt fàcil i molt accessible a dia d'avui, per tant el que convé és espaiar-ho tot amb el temps i utilitzar al màxim possible aquesta informació per saber també quins recursos ens fan falta. Doncs també un projecte turístic, sí que estem identificant que dintre les dinàmiques que no són exclusives, tampoc de la Vall de Ribes, la natura avui en dia és com un ens on hi ha una massificació considerable que comporta, té uns efectes col·laterals, no? Aleshores, això fa que el tracte del patrimoni en aquests àmbits sigui especialment sensible.